el de pesca. Aquest? Sí? Sí? Més que la colònia hidràulica? Per l'inesperat. Ja. Per l'inesperat. El de la clor hidràulica vas veient. Sí, a mesura que vas avançant ja saps que vas veient, sí. Però no el tercer. A més a més la frase final és impressionant. La frase final no l'ha dit. Doncs en el cas aquest de pesca, si se'm demanés que el catalogués, a veure en quin subgènere, narrativa breu, doncs quin subgènere el podríem posar, no sabria segur quin triar jo, perquè per una part hi ha una dosi molt important de fantasia. Penso que això és un relat que es mou en aquest terreny de la fantasia totalment, però aquesta fantasia, per altra banda, frega totalment la ciència-ficció. Es mou, més que res, per una escenificació que hi ha d'un món postapocalíptic. Podríem anomenar-lo així, tampoc no faig un detall, una descripció, no acostumo a fer descripcions, ni aquí ni en novel·la, ni en un ni en l'altre. No soc una persona especialment descriptiva, si cal la faig, diguem-ne, sé fer-les, però no és una cosa que a mi m'interessi en especial la descripció, i no és que estigui en contra, una bona descripció és d'aquelles que en gaudeixes quan t'hi trobes, però no és la meva manera d'escriure. Doncs seria per una banda fantasia, seria per una banda ciència-ficció, per aquest escenari, aquest món postapocalíptic, però també per altra banda, i seria en tot cas seguint les paraules de Lluís, per això que he dit és el que trobo més esfereïdor, entraria dins d'una certa dosi de terror. L'únic que és un terror en el qual t'hi trobes al final. Mentre vas llegint, senzillament és fantasia, ciència-ficció, i no hi ha aquesta dosi de terror. De fet, ciència-ficció, fantasia i terror són tres gèneres que sovint s'anomenen i van tots juntets, sembla que vagin de la mà sempre i abans. Com he dit, ens situem en un escenari postapocalíptic, concretament a la riba d'un riu que, més que estar contaminat, el riu està mort. És un riu que ja, de fet, a l'inici del conte, i amb això no us estic fent spoiler, a l'inici del conte ja ho diu que tot allò està acabat, que ja no queda res, pràcticament. I en un marc com aquest, tal com ha dit en Lluís, qui sobreviu és el més fort. El més fort, o el més astut, o el més ràpid. I el que trobem és precisament això, que tothom fa el que pot per sobreviure. I el personatge d'aquest conte el que fa és el que pot per sobreviure. I el que m'han dit, tu has dit que és esfereïdor, a mi m'han dit que és esgarrifós.